El meu nom és Kate Salas. Treballo en un bufet d'advocats de Barcelona. I hauria preferit no haver fet mai aquest viatge. El que passa a la resta del món no és vàlid a la vall. Aquí, la memòria és eterna, com la terra que passa de pares a fills, amb tots els secrets del passat, amb tots els conflictes familiars i els cops baixos. Per això me'n vaig anar d'aquí, encara que mai es poden tancar els ulls del tot. Només tu pots descobrir la terrible venjança que s'amaga en aquesta vall. Aquesta és la meva història.